L'Ariana cantarà una cançó del Nil Moliner amb la previsió del temps, però la previsió que és la d'avui o la d'aquest estiu que arriba? És un poti-poti. Vale. Més aviat la d'avui. Va, doncs Ariana, estàs a punt? Sí. Vinga. Et preocupa que el fin d'estigui plovent. Portem dies de núvols i d'anar fent i tu vols sortir, posar-te moret, torrar-te a la platja com el cafè. Et preocupa treure el nòrdic del llit, però algunes mitges tapes et quedes bullit. I és que avui es preveu un canvi de temps que segur que us posarà contents. Vigileu, hi ha ruixats al Pirineu. Sembla que ja comença l'estiu, unes birres, ràdio, flashback i el riu. Farà calor o farà fresqueta? Doncs l'àrea meteo us ho diu. Sembla que ja comença l'estiu, unes birres, ràdio, flashback i el riu. Farà calor o farà fresqueta? Doncs l'àrea meteo us ho diu. Sí, senyor!